El Servei Català de Trànsit ha posat en marxa 3 radars per tram. A la Nacional 340 entre Sant Carles de la Ràpita i Amposta, amb control dels 2 sentits de la marxa, i a la C65 entre Cassà de la Selva i Llagostera, amb un radar en direcció a Llagostera. Tot i que aquests són els primers radars per tram que es col·loquen a carreteres convencionals, el 2009 el Servei Català de Trànsit va ser pioner a tot l'estat espanyol, instal·lant per primer cop aquest mecanisme a la Nacional 230, al túnel de Viella. Aquest sistema controla la velocitat mitjana dels vehicles al seu pas per uns trams determinats. Uns lectors de matrícula a l'inici i al final de la zona vigilada serveixen per calcular el temps que tarda un vehicle a recórrer el tram i determinen si s'ha superat el límit màxim de velocitat permès. En el cas de la Nacional 340 i de la C65, la velocitat màxima és de 100 km per hora. Els radars per tram tenen com a objectiu pacificar les velocitats dels trams vigilats i, consegüentment, reduir l'índex de sinistralitat. Entre els nombrosos avantatges d'aquest sistema destaca que la valoració final depèn del comportament mitjà al llarg d'un tram. S'evita la frenada al pas per un radar fix de control puntual. Es cobreix de manera efectiva un tram sencer d'una via i s'obtenen velocitats més uniformes al llarg de tota una zona. D'aquesta manera, el sistema de radars per tram es constitueix com una eina eficaç per reduir la sinistralitat i referma el compromís del Servei Català de Trànsit per la millora de la seguretat a la xarxa viària catalana.